Benvinguts un any més a Sant Genís de Rocafort. Avui comencem una campanya singular. De fet, la primera singularitat és que l'havíem d'haver realitzat el mes de maig i com a conseqüència de la pandèmia la vam haver de posposar. La comencem avui, al mes de setembre, amb l'esperança de poder-la desenvolupar completament tal i com havíem previst. Com en el cas de Santa Margarida, tampoc serà possible convidar-vos aquest any a gaudir de la jornada de portes obertes. Precisament per això, amb aquest vídeo comencem un cicle que us anirem oferint al llarg d'aquests dies, de les 2 setmanes que dura l'excavació, perquè pugueu conèixer en detall com es va desenvolupant i com anem posant al descobert les diferents parts del monestir i intentem assolir els objectius que perseguim aquest any, que després us explicarem. Sant Genís de Rocafort és un jaciment arqueològic molt diferent del de Santa Margarida, que es troba situada al Pla. El monestir de Sant Genís està edificat sobre una massa rocosa i, per tant, això el limita en la seva extensió. També el fa diferent perquè això ens permet tenir un jaciment molt més acotat i, en certa manera, ens representa una simplicitat a l'hora d'excavar. Per contra, té una dificultat bastant important. Com ja heu pogut veure, pujar cada dia fins aquí dalt requereix un esforç important. Ara, si m'acompanyeu, farem un petit recorregut i us explicaré com està estructurat el monestir i quins són els objectius que ens hem preparat per aquesta campanya. L'estructura rocosa sobre la que s'assenta el monestir de Sant Genís de Rocafort presenta 3 nivells diferents. Ara ens trobem al superior, que és on s'assenta, on s'ubica l'element principal, l'edifici més destacat del monestir, que lògicament és l'església. Al seu entorn hi havia un espai, que és el que estem veient al meu darrere, que corresponia al que ocupava el petit claustre que hi havia al costat de l'església. I a l'entorn d'aquest claustre es distribuïen diverses tombes en un espai de cementiri i en un altre sector és on es situaven les dependències monàstiques. Ara, si m'acompanyeu, baixarem al segon nivell, que és on ens proposem treballar aquest any. Les escales per les que jo he baixat són precisament les que comunicaven la plataforma superior amb aquesta intermitja. Com ja he assenyalat, aquí és on concentrarem l'excavació d'aquest any 2020. És l'espai on segurament podem trobar els vestigis més destacats d'aquestes dependències monàstiques que es distribuïen, com ja també he comentat, a l'entorn del claustre. A l'altra banda d'aquestes escales, a tocar de l'església, hi havia un petit espai de necròpolis. Aquesta plataforma en realitat era més gran, perquè la plataforma inferior del monestir queda delimitada per tot el recinte de muralles i en aquest sector, sobre la muralla, segurament una estructura de bigues o probablement de voltes sustentava una ampliació de la plataforma que era la que permetia que hi hagués una superfície construïda molt més gran de la que ara ens podem imaginar. L'excavació d'aquest any segurament ens permetrà entrar en detall per poder identificar i fer una reconstrucció o una interpretació de com eren els monestirs d'aquest període. És un aspecte molt interessant perquè si bé coneixem grans monestirs com Poblet, Santes Creus, etc., que tenen unes estructures molt definides, els monestirs d'aquests períodes encara a dia d'avui, pel que fa a la seva distribució i estructura arquitectònica, ens són molt desconeguts. Al llarg d'aquests dies us anirem oferint diferents vídeos perquè pugueu conèixer de primera mà com està desenvolupant-se l'excavació, que com ja heu vist, per nosaltres resulta molt prometedora i que sense cap mena de dubte aportarà novetats importants i destacades sobre Sant Genís de Rocafort i la seva història. Fins aviat!